réunie en session plénière à Lausanne, a attribué l'organisation des Jeux de la 25e Olympiade 1992 à la ville de... Attendez un moment. À la ville de Barcelona, Espagne. Terrassa va ser la seu única de la competició d'hoquei dels Jocs Olímpics del 1992, tant en categoria masculina com femenina. Una recompensa a la ciutat bressol de l'hoquei espanyol i considerada com la ciutat més olímpica del món, des que així la bategés el periodista barceloní Andreu Mercè Varela en un reportatge publicat al diari Teleexpress en motiu dels Jocs Olímpics de Tòquio del 1964. Terrassa va apostar de forma ferma pels Jocs Olímpics de Barcelona, com va demostrar en ser la tercera ciutat amb més voluntaris olímpics inscrits, i Barcelona va apostar per Terrassa salvant l'oposició de la Federació Internacional d'Hoquei, que volia que la competició del seu esport es fes a Barcelona. L'èxit de la fita olímpica va ser inqüestionable. Més de 100.000 espectadors van presenciar els partits que es van disputar a l'àrea olímpica de Terrassa. La selecció femenina d'hoquei, amb 3 jugadores de la ciutat, Anna Maiques, Núria Oliver i Cèlia Corres, va aconseguir la medalla d'or en un estadi olímpic ple a vessar a la final amb 12.000 espectadors a les graderies. Una final en què Espanya va guanyar a Alemanya per 2-1 amb un gol històric d'Eli Maragall a la pròrroga. Acabant el partit amb el... Assisté à la cérémonie des vainqueurs de la compétition de hockey féminin. Final...
La selecció masculina d'hoquei, amb 12 jugadors terrassencs, es va classificar en una brillant 5a posició. Des de l'òptica esportiva, la ciutat també va brillar de forma molt especial en altres esports. A més dels 15 representants en hoquei, Rubén Michavila va ser sotscampió olímpic de waterpolo, igual que Pere Fiter i Ferran Velasco en frontenis, que era esport de demostració a Barcelona 92. Josep Blades, en tir al plat, va acabar 7è i la nedadora Cristina Rey va debutar en uns Jocs Olímpics als 16 anys. Però per sobre dels èxits esportius, la ciutat es va enganxar a la locomotora dels Jocs Olímpics del 1992 per fer un canvi molt notable en diferents aspectes de la mà d'una forta inversió econòmica que va arribar de les diferents administracions públiques. Es va xifrar en 4.000 milions de pessetes, 24 milions d'euros, la inversió feta en obres directament relacionades amb els Jocs Olímpics. Una xifra que augmenta si s'afegeixen altres projectes fets abans dels Jocs i que no eren imprescindibles per a la cita olímpica. La inversió més important es va fer a l'àrea olímpica, seu de les competicions d'hoquei. El cost de les obres va ser de 2.615 milions de pessetes, 15,7 milions d'euros. La remodelació de la zona va permetre convertir l'antiga i obsoleta zona esportiva en un complex esportiu modern amb l'estadi olímpic com a joia de la corona. I també es van construir 2 camps més, un auxiliar per la disputa de partits, l'actual estadi federatiu, i un camp d'escalfament situat a les antigues pistes d'atletisme, que ara és el camp de futbol del Club Natació Terrassa. L'ordenació urbanística de l'entorn i la millora de les instal·lacions de l'esport escolar van completar l'actuació. A més, l'entorn de l'àrea olímpica va concentrar altres actuacions amb la finalitat d'oferir una bona imatge a l'exterior i tots els serveis que calien per la disputa de la competició. Es va urbanitzar el sector de Can Roca, ara un dels barris més moderns de la ciutat, es van millorar accessos a l'avinguda de l'Abat Marcet, es va construir el nou pont de Renfe a l'avinguda de Josep Tarradellas i es van instal·lar escultures emblemàtiques en diferents punts de la ciutat. Tot això sense oblidar millores indirectes de gran importància com la construcció dels túnels de Vallvidrera o l'autopista Terrassa-Rubí, obres que van situar Terrassa en un punt estratègic de la xarxa viària catalana. Això va comportar la reforma i millora del nus de comunicacions de la zona sud de la ciutat, on es va aixecar l'Hotel Don Cándido. Però aquell projecte comú, que va representar la subseu olímpica de Terrassa, va tenir altres repercussions notables. La ciutat va mantenir l'onada olímpica per impulsar projectes tan importants a la realitat urbanística actual com el soterrament de Renfe o el Parc de Vallparadís. I, sobretot, es va arrencar vells complexos d'inferioritat creient en ella mateixa gràcies al gran èxit assolit. Una mostra d'aquell nou esperit la trobem a la multitudinària inauguració de l'àrea olímpica de Terrassa, que es va fer el 15 de desembre del 1991.
Moltes felicitats a l'hoquei! Un cop passats els Jocs, a seguir fent de Terrassa la gran capital de l'hoquei de tot l'Estat. L'arribada de la torxa olímpica, el 16 de juny del 1992, va ser una altra de les mostres de la nova personalitat d'una ciutat que va fer honor a la seva condició de ciutat més olímpica del món.